receptes de la nit de Tots Sants. Avui, panellets, de pinyons, de rovell d'ou i de grosella. Anem a pels ingredients. 175 grams de sucre blanc, 75 mil·lilitres d'aigua mineral, un rovell d'ou, mitja clara d'ou i 250 grams d'ametlla mòlta i, evidentment, un grapat de pinyons. Aquestes quantitats són per fer entre 25 i 30 panellets. I aquesta pinya és per decorar, com si fos un influencer. Començarem reduint el rovell amb una mica d'aigua mineral. Barregem bé. És important utilitzar l'ou. Per què? Perquè és el que ens dona color i brillantor al panellet final. Si no poséssim ou, quedarien com a la foto que esteu veient. Però els volem bé, no? Com aquests. Doncs vinga, a fotre-li canya a l'ou. Clim, agafem una cassola petita, li fotem l'ametlla i ho reservem. Ara posarem l'aigua en un recipient a foc mig. El sucre i deixarem que agafi temperatura. Aquest és el pas més important de tota la recepta. No aneu a lo fàcil barrejant l'ametlla amb el sucre directament. Això marca la diferència entre un bon panellet i un xurro, i us ho dic de veritat. A més, al fer un xarop i barrejar-lo amb l'ametlla fa que els pinyons després s'enganxin sols. Hi ha receptes que cal enganxar els pinyons amb l'octite. És un marsapà que no porta ni boniato ni patata. És molt pur, sucre i ametlla, res més. Quan veiem que el xarop comença a bullir, el retirem. Posem la cassola amb l'ametlla, amb el foc mig, i aboquem el xarop. Estem escaldant l'ametlla. Remenem perquè es cogui durant 3-4 minuts fins que vagi perdent humitat i es vagi espessint. De veritat que aquest és el punt bàsic d'aquesta recepta. Deixarem que es refredi fora del foc uns 5 minuts i afegirem la mitja clara d'ou. L'integrarem a mà, l'anirem amassant, costa una mica al principi fins que quedi completament integrada. La clara li donarà lleugeresa a la massa. Encara que no us sembli, en aquests moments m'estava cremant bastant, sobretot la mà esquerra. I ara ve la part entretinguda, a fer boletes. Les faig uns 15 grams. Aquesta massa s'enganxa molt. Pot semblar un problema, però és que és la gran avantatge quan la fiques als pinyons. Mireu la reacció. S'enganxen sols. Un cop els tenim amb pinyons, el passem per l'ou. Realment és millor agafar un pinzell i sobre el plat aplicar l'ou. Perquè si bé és cert que la Carme Rusca ja deu fer així, jo no tinc l'habilitat que té ella i no em queda bé. Després vaig tenir que aplicar pinzell. Ho posem en un plat perquè perdin l'excés d'ou, si no es faria com una truita al forn. I els deixem reposar també 5-10 minuts. Aquí els tenim tots. Ja han deixat anar l'excés d'ou i agafem una safata pel forn, amb paper, i els anem col·locant. Ara ve un pas que potser és el segon amb importància. Qui no s'ha menjat un panellet que és una puta pedra? El posarem a 220 graus durant 6 minuts. I no més. Si ens passem de cocció, quedaran com les bales aquelles de canó que hi ha al passeig del Born. Són pràcticament armes. I aquí els tenim. Mireu quina safata vintage més autèntica.
té més anys que Matusalem. Potser no són perfectament rodons com en una bona pastisseria, però el color, la textura i el gust, de veritat, són perfectes. Un cop més, gràcies a la Carme Ruscalleda per aquesta recepta. Fàcil i a la jugular, un 10. Doncs vinga, anem pels ingredients. 275 grams de parmigiano reggiano, que anem. 275 grams d'ametlla mòlta, 200 grams de sucre, 4 rovells d'ou de gallina, 100 mil·lilitres d'aigua, la pell d'una llimona ratllada i me n'oblidava sucre glaç. No sé si es diu en català sucre glaç, sinó un altre barbarisme més. Som-hi! Posem un recipient al foc al mínim. Afegim l'aigua, el sucre i deixem que es vagi escalfant. En el moment en què arrenqui el bull, ho mantindrem un minut més al foc i ho retirem. Ara el deixem reposar 5 minuts, no més. Agafem els rovells a un bol. I comencem a tirar el xarop a poc. Epa, que m'he passat. I anem remenant, sense parar de remenar. Clar, si ho tiréssim de cop, el que passaria és que se'ns faria una truita, directament. I no és la recepta d'avui. Així que anem remenant. Veureu que forma com una espuma, no passa res, normal. Incorporem la pell de la llimona ratllada. Quan ja hem integrat tot el xarop, tornem el recipient al foc, al mínim, i sense deixar de remenar ni un moment, el anem escalfant. És fàcil que s'enganxi, per tant, cal anar movent-lo. Hem d'aguantar fins que comenci a fumejar i veiem que està a punt d'arrencar el bull. Abans de que arrenqui el bull, traiem. Per què? Perquè si no tornaríem a fer una truita. Vinga, fora. Ara busquem un bol vintage, ben antic, com uns altres. Posem l'ametlla, incorporem el xarop amb els rovells d'ou. Estan calents encara. Ens va bé que estigui calents perquè es calda l'ametlla. I ho anem integrant. Costa una mica. 3-4 minuts. Tampoc és excessiu. Hi ha coses que costen més. Aquesta és la textura que busquem. Ara ho filmem a pell perquè no es formi costra que estigui tocant la superfície de la massa. Ho tanquem i un mínim de 12 hores a la nevera, de 12 a 24. Bé, m'ho he deixat tota la nit, traiem de la nevera, anem a fer les boles. Jo les faig d'uns 20 grams, més o menys, a ull, i ara ja sabeu, al palmell de la mà, i vinga. Va, és repetitiu, és cansí, però bueno, en teoria ens agrada cuinar, no? Vinga. Arriba un moment que les pots fer fins de 2 en 2. Ara em fa el xulo. Ara, hop. Veieu?
Vinga, 2 més. Bueno, us he estalviat veure com feia totes les boles. Aquesta és l'última. Els guants ja estan que caminen sols. I anem a muntar la logística. Necessitem un recipient on posar el sucre glaç. La safata del forn. Intentarem tocar-les el menys possible. Introduïm cada bola amb el recipient, ho anem movent, veieu? Rebossa sola i a la safata. Amb totes. S'ha de fer amb totes. Ara que les tenim totes, el que farem és esclafar-les una mica. Sense apretar massa, aixetar-les, perquè quedin amb aquesta forma tan característica. I enfornar. Tracto d'explicar bé el forn. Encendrem a dalt i a baix, preescalfament de 230 graus. Els panellets s'han de coure durant 7 minuts, amb la safata al mig i sense ventilador. Ostres, penso que és tot. Segur que algú em pregunta alguna cosa que m'he deixat. Sempre em deixo alguna cosa. Mireu-los. Quina meravella. Semblen formatgets. Tremendos. Deixeu que es refredin 10 minuts per poder desenganxar-los del paper. Si no, se us desfaran. Són bonics, I de gust tremendos. Tot el gust del rovell amb el sucre i un punt de llimona. Ja trigueu. Anem amb els ingredients. 150 grams d'ametlla mòlta, mig ou de gallina, 125 grams de sucre, la ratlladura de la pell d'una llimona. Quan ratlleu la llimona intenteu no enganxar la part blanca. Veieu aquí amb un punt maneranat, perquè amarga. O sucre glaç o llustre, 30 mil·lilitres de concentrat de grosella, el que em donava el meu avi quan era un criu. Jurassic Park. Al tanto que això és molt fàcil. Busquem un bol vintage, posem l'ametlla mòlta, afegim el sucre, ho barregem bé, ara la pell de llimona, costa una mica més, intenteu que no us facin boletes, l'aneu distribuint, ara li toca concentrat de grosella, que és sense alcohol, costa una mica, aneu-lo tirant a poc, i cuidado que taca bastant. És laboriós. Arribats a aquest punt, heu de fotre la mà dintre la massa. Fer la pastarada. Aneu-lo amassant. Veureu que us demana líquid, que està molt seca. Afegiu el mig ou. És possible que, com m'ha passat a mi, que encara en demani més, que la trobeu molt seca, i he afegit una miqueta més d'ou. I aquesta recepta és ideal per fer en cridos, perquè és la gran pastarada.
Molt bé, ara el filmem a pell perquè no faci costra. I el guardem a la nevera un mínim de 12 hores. Ha estat la massa tota la nit a la nevera. Anem a fer les boletes. Muntem tota la logística. Agafo pessics de més o menys 20 grams. I vinga. A pencar una mica. Això és una mica repetitiu i rotllo, però val la pena. A bon ritme. Que el ritme no pare, no pare, no. Que el ritme no pare. Quan ja les tenim totes, són xules, Amb el sucre glaç, sense tocar-les, les deixem que rebossin per elles mateixes. Com estan humides, enganxen el sucre ràpid i a la safata del forn. Un cop les tinguem totes a la safata, les anem esclafant per donar-li la forma típica d'aquest panellet. I vinga, cap al forn. Vaig explicar bé el forn. Ens centrem a dalt i a baix, preescalfat a 220 graus. Els panellets s'han de coure 8 minuts, amb la safata al mig i sense ventilador. És important lo dels 8 minuts. Si us passeu una mica, mireu el que passa. Aquests se'n van passar i van estar 14 minuts. Els vaig tenir que llançar. Són pedres. Ara aquests que us ensenyo els vaig tornar a fer i ja van estar el temps que tocava. Espereu uns 10 minuts per treure'ls, si no es desfaran. Així surten bé. M'han sortit tots aquests que veieu. És un panellet que val molt la pena i a més és molt fàcil de fer. Ja trigueu.